Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui programa número 559. Ui, quasi el 60, eh? No, demà, demà. Avui 559. Avui, senyors i senyores, parlarem d'aquesta guia de vins, que déu-n'hi-do, és molt gruixuda, la guia de vins de Catalunya. Parlarem amb una de les coautores, en aquest cas, la Sílvia Naranjo, que ha elaborat aquesta guia fantàstica. Atenció, aquí hi ha 1.700, més de 1.700 vins, tots tastats a cegues, eh? No farem la broma fàcil, eh? Van agafar un bon cego. No, no farem la broma fàcil, eh? Molt bé, també tindrem l'Amanda Alonso. Avui ens ha dit l'Amanda que ens farà una mena de propostes de cara a aquestes festes nadalenques relacionades amb el teatre, evidentment. Per això fa la secció de teatre. Tindrem música amb els nostres amics Amélie, que els hi tocarem una mica el crostó perquè el disc està produït pels germans Ten, de Sabadell. Mira que anar a Sabadell, mira que anar a Sabadell i no quedar-se a Terrassa. Mira com sonen els Amélie, eh? Que tenen moltes ganes, per cert, de venir a Terrassa a actuar. És una petició que fem. Amélie, amb nou treball, és el moment. I acabarem amb el Toni Bernabé i, mai millor dit, acabarem amb la fi del món. Sí, sí, s'acosta. Què queden, 3 dies? 3 dies. Marc Riera, què tal, com estàs? Hola, què tal? T'he vist amb el micro i amb ganes d'entrar. Sí, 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 sí. És que tinc ganes d'entrar perquè... Sí, t'he vist enfurismat. Amb aquestes engalanacions que últimament es destaca aquest programa, doncs... Ja ho has vist? Ja ho he vist, també. Alerta, avui el Toni Bernabé ens parlarà sobre la fi del món. Si és veritat o no és veritat. Avui sabrem si és cert o no és cert. Si podem fer plans pel dissabte o no. De moment queden 3 dies de marge. Vull dir que... Tu t'has compromès el dissabte a fer alguna cosa? Perquè, clar... Home, jo tinc moltes coses compromeses per dissabte i, sí, i diumenge i dilluns de la setmana següent, però bueno, si s'escau no fer-ho, no es fa, eh? No, no, jo t'ho dic perquè tu ho fas a consciència sabent, sí, que s'acabarà el món, sí, però sí, si no s'acaba et tocarà pringar. Exacte, exacte. Que, clar. Bé, no, en tot cas, nosaltres el Som Aquí ja sabeu que som una gent optimista i que el que pensem és que no s'acabarà el món. No s'acabarà. Algun dia sí que s'acabarà el món. Si continuem així, jo crec que sí, algun dia sí. Però de moment no s'acaba i és per això que aquest any hem decidit de fer les campanades, tu. Farem les campanades en aquesta casa, és a dir, que tots els vellesans i vellesencs i vellesins... Vellesins, sobretot vellesins. Poden veure des de casa seva, en rigorós directe, aquestes directe campanades increïbles. Sí, perquè que sempre farem... hi ha el dubte, diu, feu gravat. No, home, no, què us penseu? No, que anem a perdre el temps a... No, home, no. A veure si ho hem de gravar a principis de novembre. Res. Home, on s'has vist? I, a més, físicament, aquí no estarem. No. Mireu on estarem. Mira, Marc, aquest és el terrat de l'UPC. Home, ja ho sé. Aquest és el rellotge de l'Escola Industrial. Sí, sí, sí. Quan sonen les 12, sonen els quarts primer, després les 12 campanades, que t'has d'anar a menjar al rei. Escolta, per què em portes aquí a l'UPC? Perquè aquest any fem les campanades a Canal Terrassa. Ah, les fem aquest any a Canal Terrassa. Escolta'm una cosa. Què? Vam dir per Twitter, sí, que ballaríem el Gangnam Style. Perdona un moment, que tindrà un convidat molt especial al dia de les campanades i jo passo de fer el cutre ballant això. Ui, tant que sí. Com es balla? Que és molt fàcil, mira, t'has de posar així, tipus cavall, anar fent així, i després així. Que no, tio. Que sí, home, que sí. Home, que sí, que és molt fàcil. Tio, que és molt fàcil. I ja us puc assegurar, us puc avançar, perquè ja el tenim demanat i encarregat, tindrem cava gràcies a la guia de vins de Catalunya, no perquè ens ho paguin ells, sinó que ens el recomanen. Bé, de fet, ens recomanen molts caves i molts vins, però ja tenim el cava triat i li hem d'agrair moltíssim a la seva coautora, la Sílvia Naranjo, que juntament amb el Jordi Alcover han elaborat aquesta guia fantàstica, que saludem. Hola, què tal? Hola, no el Jordi, estàs? Sinó la Sílvia. Sí, no, és evident, no? No hi ha dubtes, sí, no? Sí, sí, i tant, i tant. Escolta, gràcies, perquè ara ja tenim clar el cava. A tots, bueno, a tots els consumidors que consumeixen vi català. Exacte. I cava. Sí, senyora. Un recadero farem. Sí? El que ha guanyat? Sí. Bueno, bé, el que he escollit jo, eh? Has escollit tu. Sí. El guanyador és el recadero. I el més car. Turo de mota, exacte. Bueno, però escolta, aquí la butxaca de cadascú... Això jo també sempre dic... No, és que jo cobro que molt. Que per mi pot ser car, per una altra persona potser no ho és. D'acord? Ah, perquè la butxaca de cadascú... Nosaltres valorem el preu dintre de la guia, la relació qualitat-preu. És veritat. Jo tinc una pregunta en relació a això del preu. Jo és que cobro molt, saps? Cobro molt llavors i llavors em gasto... Normal, eh? És normal que agafis. A cegues. A cegues. Cega em quedo jo a vegades. Tots aquests vins... Clar, és que abans ho dèiem, devíeu agafar un cego espectacular, no, perquè s'està mil... No, home, però sempre dieu que s'escup, però si el vi és bo, jo dubto que s'escup...
O sigui, que facis l'escopida i després te l'enguris. O sigui, t'haig d'explicar... Tu m'has vingut aquí a preguntar-me los entresijos, home, no? Clar, és un sàlvame, això, eh? Ah, perfecte. Oh, sí! Jorge, No. Senties Oriol? No, això no. Mira, sí que és veritat. Nosaltres, a veure, seriosament, sí, nosaltres sí. Escopim, perquè si no, no tindria fetge i ja porto 5 anys fent la guia. Clar. I a més m'agrada molt el vi i el cava català, amb el qual haig de seguir. Després sí que jo, si faig una cosa a casa, evidentment que bec, no? Sempre amb moderació, però bec. Però a l'hora de fer feina, tenir que tastar uns 40 o 45 vins cada dia, és evident que no pots. És impossible. No, tens que... El que sí que està clar és que a vegades davant estàs tant per tandes, o sigui, per blancs, negres, caves, no barrejats, sinó per tandes, ja estan tapats i ja classificats abans de tastar-lo, amb el qual no sabem el que tastem. Doncs sí que és veritat que a vegades quan arribes amb un gran vi, sí que és veritat que és difícil... Allà, no? No? I a vegades tastem tres persones, el Jordi Avellan, el Jordi Alcover i jo, i allò que comences a puntuar i allò se sent, no? Què tal? I dius, me li hem passat. Sense voler, no? No volia, però me li hem passat, és normal. Això és bona senyal. Sí, evidentment. Suposo que rep més puntuació, no? Bueno, és que això vol dir que tu sí que t'està agradant, no? I a cegues, o sigui, això et permet ser més imparcial, diguéssim, a l'hora de valorar el vi, no? Perquè és evident que tots tenim gust personal, tant per lo bo com per lo dolent. I llavors això t'ho treu. Que jo penso que és la gran meravella d'aquesta guia, el que em fa ser molt pobre, i que jo no pugui tampoc comprar-me una ampolla de Recaredo. Perquè, esclar, el tastar cegues i no acceptar publicitat, clar. Doncs, bueno... Clar, això és veritat. Oh, tinc que comprar loteria, fer euromillones, fer coses d'aquestes. Mira, dissabte, que hi ha la loteria. Dissabte. Escolta, i heu comptat amb una gent per fer el pròleg que no podien ser uns altres. Calma. Són amics del programa, de fet, el Xuriguera i el Feixedes, i són grans entesos de vins. És una cosa que s'està descobrint ara, però que ells ja fa temps que... Mira, va ser... puc explicar com ha estat? Com va ser? Explico. Conèixer? Doncs em vam conèixer per les xarxes socials. Jo sóc molt bona admiradora d'ells. Sí. A títol personal, i una vegada els hi vaig dir, no?, que els hi vaig posar un Facebook i els hi vaig dir, si un dia voleu venir a tastar, és veritat que estan molt actius, convidats. El Facebook. Molt i són molt actius, i bueno, jo una miqueta, no? I llavors em van contestar i em va dir, nosaltres som superfans de la teva guia. Veus? I llavors un dia vam venir a tastar i havien de venir una horeta, ens vam quedar 5, vam acabar dinant tots junts, i a partir d'aquí, després ens van dir, han obert Arbúcies, el MAMS, espai gastroanímic. I llavors ens va dir, ostres, hem de parlar de vins, i un dia vam fer una reunió i també els vam estar contrastant coses, a veure per on volien tirar. A més, elaboren el seu propi vi. En Xuri, no? Sí, ha començat aquest, bueno, molt maco, i bueno, ens hem presentat a tota la gent que hem pogut, i evidentment ells ens han tingut el gran favor de fer-nos el pròleg, que jo li aconsello a tothom que el llegeixi. És brutal. I em vas fotre a plorar. No, és que és brutal, és un guió realment d'ells dos, transcrit, no? És una conversa que tenen ells dos que es troben, i realment val la pena que l'aconseguiu. Vam anar al MAMS i me'l va donar en folis i em va dir, si t'agrada, te'l passo. I, el que m'encanta i quan és vaig aixecar i em va veure la llagrima i em diu, no t'ho he fet perquè ploris. No, és que al final és maquíssim. És que jo no sé si explicar-lo o no, quan diu-lo del somni... Bueno, digue-ho, va. No. Bueno, una mica. Bueno, no, direm que els somnis es fan realitat. Exacte, maco. Deixar-me així. Molt bé, deixar-me així perquè si no desvetllem massa cosa, però ja podeu anar aquí imaginant. Sí, però la veritat és que són molt bones persones. Realment ells han instaurat juntament amb una altra botiga que s'obre a Santa Coloma, les Tanines, han instaurat una tònica, vi català. I estem, jo crec que hi havia, saps allò, quan hi ha moments de crisi, no?, que dius, és que està tot inventat. Doncs no està tot inventat. Que fa tirar enrere, més aviat. Sí, no? Dius, ostres, què faig, no? L'escletxa, que jo per mi és bastant gran, de vi català, tant a la restauració com a les botigues, és gran. Nosaltres acabem d'assessorar aquesta setmana passada una botiga tot de vi català a Barcelona. Imagina't. I perquè la gent ens està trucant, que és la gran, que jo penso que aquí està la gran història. Ara vull català, però quin? Clar. No? I una cosa molt maca que dieu en el llibre, que això sí que emociona de debò, que les botigues, no, és veritat, allarguen més les prestatgeries, que posen més vins, s'arrisquen més a posar doncs, marques potser no tan conegudes, però que per això no vol dir que tingui més qualitat. Exacte, és que al final és tot un compendi. És real que aquí s'ha fet molt malament la feina, i això també s'ha de dir, ja no s'ha fet malament la feina a nivell de vi, sinó que els consumidors estem acostumats i per tradició a veure doncs, vins d'altres denominacions d'origen. No? Quan el vi català ha sortit cap a fora i nosaltres som molt crítics
des de fa molt de temps perquè tot això havia d'explotar. Llavors ara que estem arribant al consumidor i que la gent té ganes de prendre vi català, doncs moltes vegades et trobes i dius, bueno, i ara quin prenc, no? Clar, és que aquell dubte, ara, no? Clar, i quines varietats dius que són les catalanes? Mm. Perquè, ah, la Garnatxa sí, però la Garnatxa blanca, i això... Llavors ara comença a haver-hi, per això a mi hi ha molta gent... La Garnatxa bruta. Garnatxa bruta, no? Però ja estan xulíssimes. La garnatxa blanca hi ha el 70% de la garnatxa de tot el món, a la Terra Alta. Imagina't. Si és que, tenim un país que no ens el mereixem. De bueno, fet... sí que ens el mereixem, però l'hem de cuidar, l'hem de fomentar. I amb els mams, en Xuri i en Feixedes, doncs han trobat un lloc, bueno, per mi és fantàstic, us aconsello que aneu a dinar, jo ja he anat 3 vegades, i això que des de Sitges que visió... Jo ho tinc pendent, ho tinc pendent. M'agafa res, diu, on anem a dinar? Al Mams. Al Mams, al Mams, ja està, o sigui, ja que vaig a planificar. Sí, obligada, eh? Escolta, que el temps corre, però sí que vull parlar de que, bueno, quan es va presentar aquesta guia es va fer com una mena de top dels millors vins. Cada any, sí. O sigui, encara més allò... Ens arrisquem encara més amb el tas, no? Vam fer una festa... Cada any hi fem una festa. L'any passat sí. La vam fer al Camp del Barça. Aquest any l'hem fet en una discoteca a Barcelona, que es diu Otosu. Uh-huh. I vam fer la nit... O sigui, a l'ambient de nit es pot prendre vi? Sí, esclar. Home, sí, el que passa és que no hi ha vi ni caves a les discoteques. Sí, però fa com senyor, no? És com una cosa allò... Superfis, no, jo creo. Tope Harris Quinton. Fis no total, eh? Tope Harris Quinton. Sí. Bé, jo els tinc apuntats aquí, m'he quedat igual, la veritat, perquè jo amb els noms i tot això jo no m'hi perdo, però sí que veu escollir el més escumós, el negre, el blanc... Aquest any va ser la primera vegada que vam donar premis. Sí. I no sé per què ho vam fer, jo penso perquè hi havia tipo... Sí, un té ganes, no?, de fer tipo Òscar i tal, sí. I el guanyador, ells ja ho sabien que havien guanyat perquè els hi havíem de dir, clar. No? Però deixar però com agraït, una mena suposo, de... No? Tots aquests cellers que també... Bueno, doncs, de fet, a la es guia... nota moltíssim. Clar, o sigui, això motiva, no? És aquí on vaig, no? Aquest missatge positiu per tots. Sí. És a dir, motiva... Estem tots a la mateixa pinya. Sí, i a més fa que la gent demani unes certes marques, cada any unes, gràcies a Déu, per ara no hem sortit mai cap guanyador repetit, perquè clar, tampoc ho sabem, no sabem el que tastem, d'acord? I ja està puntuat, després no fem trampes. I llavors sí que es nota, però es nota en general, jo crec que tots els vins catalans, la gent hi ha una demanda, uh-huh. I el restaurador, la gent de botiga, i tothom s'està donant compte que la gent cada vegada vol consumir més vi català, perquè hi ha vi català bo, des de 3 euros fins a... el 90. No, perdona, dic que cada cop hi entenem més o fem veure que hi entenem més? Perquè clar, jo amb aquesta guia em puc fer el xulo tranquil·lament, eh? Perquè està molt ben detallada i molt ben explicada. Realment li tenim por i aquesta és la por que hem de perdre. Uh-huh. Podem fer, no sé, jo tampoc entenc gaire de pollastre o de vedella, però sí que sé quan està bo i quan m'agrada i quan no m'agrada. Tot depèn del gust. Sí, jo penso que nosaltres intentem transmetre sempre una deixar-nos de por, no?, davant del que seria el vi. A vegades uh-huh. És que de la manera que s'ha plantejat tota aquesta historieta del vi, que és divertida però té tota una parafernàlia darrere, uh-huh. La gent li hem agafat una mica de por a lo que és el vi, no? I sempre estàs esperant que diguis alguna cosa fantàstica, no? Li noto... Una cosa que m'agrada molt, que ho vaig sentir, noto la gespa trepitjada i mullada. Clar. No, de fet, l'olor de la gespa trepitjada i mullada és una olor, ja existeix, però és una pijada. I amb això no comuniques, i a més un vi que tingui una olor a gespa, jo no soc... A lo millor no sé si m'agradarà, però jo no soc una vaca. Però com si entens? Ens hem de deixar de dir tonteries. Clar. Val? De comunicar d'una manera normal i que quan la gent vegi una copa de vi no digui, mare de Déu, i ara aquest idiota aquí que em preguntarà o em dirà que té olor a pera i jo no la trobo, la pera. És veritat, és veritat. O fruites tropicals. Sí, les fruites tropicals són les... al final només són la pinya el i el plàtan, eh? Més aviat, no? No, el chardonnay. El chardonnay. El chardonnay. És quan m'hi entenc, jo m'entenc. Però jo he preparat unes coses molt xules i quan dono cursos de tats i coses d'aquestes jo les explico. I ja jo he fet la tipificació de les olors bàsiques. Uh-huh. Aquesta te la podria passar per mail i així ja pots fer una mica. D'acord, fem-ho. I a més, mira, això que deia del missatge planer, hi és. Sí, de fet, sí. És una de les idees d'aquesta guia, de fer-ho planer, de no fer-ho tècnic, no només per la gent especialitzada o que en sàpiga més, Clar. Sinó perquè arribi tothom, que aquí està la gràcia, no? Ja per enllestir, mira, tenia moltes coses, però... Ja ho sento. No, sí, és fantàstic, no? Però hi ha l'explicació de com elaborar el tap, els tipus de taps que hi ha, que és molt, molt important, a més està molt ben detallat, explicat, amb fotografies... Vam anar a Morín, a Portugal, que a més té dues delegacions, o sigui, té també aquí, a Palafrugell, a la part de dalt de la Costa Brava, per tot Cassà de Selva, és meravellós. Tap de suro, sempre. Ecologia, conservació de la natura. Sempre. Per mi sí, per mi és l'ideal.
Sí, hi ha taps, hi ha taps que no són de suro i que també... Els de plàstic, silicona, el que sigui. Els de silicona. Aquests n'hem de fer cas o no? Jo normalment no els puntuo també. També puntuem el tap. La qualitat del tap envers de la relació del tipus... És el primer tipus... que mireu, el tap i... El tap és l'últim que es mira. El tap es tapa en el moment de tastar perquè amb el tap hi ha les marques. O sigui que el que obre l'ampolla no ha de mirar el tap. És important això, eh? Ha visto? I traiem les xapes dels caves abans de guardar-los a la nevera. A les plaques, aquestes. Les plaques. Bueno, quan està fred, perquè si ho treus calent, es disparen. Ostres. Clar, perquè si no, veus la... Ah, tiqui-tiqui. Que bo, això. I aquest any hem donat totes les xapes amb una fundació per nens amb labio leperino, que ara no me'n recordo com es diu en català, i quedo molt malament. Però escolta, el que sí és veritat, ja enllesteixo, ara que has dit això del cava, les ampolles de cava no s'han d'obrir pel tap, no s'ha de roscar el tap, sinó l'ampolla. Això és veritat. Jo no ho faig. Jo ho he sentit a dir, això. Fixa't que jo sóc tan experta però, i jo l'obro... L'obro... No, jo l'obro normal. És una tonteria, no? És... El cava no pot... No? No, si porta més de 7 dies a la nevera, no estarà tan bo. I jo li dic, i els restauradors què fan? Clar. Dic, sisplau, deixeu que la gent es relaxi, prengui vi normal, cada vegada que pren una copa de vi no hagi de dir cap cosa fantàstica, deixem-nos sí. gaudir, i ja està, i només és vi. Que disfrutin i gaudeixin, que per això està... I si no els agrada, que ho diguin, i si els agrada, que comprin una altra ampolla. Que tornem a l'inici del pròleg del Xuriguera i el Feixedes, que van fent glops de vi, i el van disfrutant, i el van tastant, el van... com es diu això, amb el paladar, el van tastant. I van disfrutant del bon vi, que és com s'ha de disfrutar i ja està, deixar-te de tonteries. Perquè si amb una cervesa haguéssim de fer el mateix, ens estaríem, imagina't, no? Cada vegada que entres en un bar de menjar una canya, t'ho disculpi, que l'oloraré. No, doncs ja està. Tanta tonteria, no cal. Sílvia, doncs t'agraeixo moltíssim. I a vosaltres. I espero que correu, eh? Sí, jo em vull especialitzar en el vi, perquè jo amb el vi no ens hem casat. Bueno, doncs ja està, ens ho comencem a fer més. Vale, ens enviem correus. Per Facebook, per cert, també hi sou, eh? Sí, nosaltres hi som, una pàgina, i jo i el Jordi també hi som, qualsevol que necessiti qualsevol cosa. No, ja m'ho estaré, ja. Ah, perfecte. Sílvia, moltíssimes gràcies. De debò, i bones festes. I bon any. Igualment, que vindrem tots amb cava. Amb quin? No ho puc dir. Va, no. Digues la marca. No. No ens pagarà, perquè, eh? Tampoc... No, és que després hi ha tots un als altres de que per què no has dit aquesta i tu no saps com són, eh? Bueno, és que un dia vindré a fer xafarderia de veritat sí. de com se quieren entre sí. ellos, eh? Va, digue'l. Es fa el concret, això. Digue'l. No ho sé, la veritat és que jo tinc 3 ampolletes de cava i crec que me les prendré les 3, una cada una darrere l'altra. No, una una cada dia. Però no faré xampany, eh? Bueno, nosaltres un cap d'any el vam fer amb Pinky. El Pinky, jo l'he tastat. Ah, sí, és com un suc de poma superxulo amb una miqueta... No està mal, eh? No. Té grosella, a més. Té grosella? Sembla que sí. Sí? Pues potser, no sé. Imagina. Bueno, no hi vaig, és que no vaig fer una nota de tast, disculpa'm. Hi ha d'entrar el Pinky, l'any que ve hi ha d'entrar. Fes-ho per mi. El Pinky, a veure si l'encertem. Home, és d'unes caves, eh? Gràcies, Sílvia. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho sabeu, aquesta guia de vins de Catalunya, que ja veieu, la Sílvia ens ho ha explicat la mare de bé, ens han quedat moltíssimes coses a dir, però ja veieu, el gruix, aquí no us ho acabareu, eh? I és fantàstic, passa molt bé, i és una bona guia perquè quedeu bé, si més no només amb la gent que tingueu a casa, sinó amb vosaltres mateixos, perquè, en definitiva, qui ho tasta ets tu i que tu has de passar bé tu. Només un segon. Vols quedar fins al final? Gràcies, que teniu feina. Jo diria a tothom aquest any que faci la prova, que el que compri el vi sempre hi ha algú a la casa que compra el vi. Sempre? A mi sempre em toca. Home, jo també t'adreçaria a tu, perdona. I llavors jo sempre el porto tapat. Sí. Perquè la mateixa sensació que jo haig de tenir, l'ha de tenir tothom. I fins i tot que se la juguin i que portin alguna marca superconeguda d'aquelles que, oh, jo esto no me lo tomaré nunca. I veurem què passa a dintre de la taula. Veureu com realment estan a cegues, tot és molt diferent, no tens cap perjudici i moltes coses que mai les compraries, a lo millor sí que les compraves. Ja veig que amb aquest consell s'acabaran els conflictes a les taules de Nadal, eh? Que normalment hi ha conflictes i amb això, mira, tothom tranquil. I a més li dones un altre, ja no només es parla de l'escudella, del pollastre que farem, el no sé què, ja sinó que també vi. Parles del vi, no? I llavors dius, ai, què vols dir? Jo li he provat aquest, no? És un tal, és un qual, i es fa un joc divertit maco, a taula. Sí, sí. Jo ho faig cada any. Doncs jo ho faré també. Sílvia. Ja ens ho explicaràs. Sí, pel Facebook. Vinga. Va, ara ja està, eh? Ja marxes, molt bé. No, i a més t'ho recomano, Amanda, tu que t'agrada el vi,
És que ara queda malament, això, però sí que és veritat. No, sí, m'agrada molt, molt. Aquesta guia de vins de Catalunya ja te la deixaré, perquè la puguis consultar. No me la regales, doncs. Bueno, si vols, te la deixo. Pensava que podies un regal de Nadal molt adient, no? No, el que sí que em regalaràs és bones propostes de teatre per aquest Nadal, que sí? I tant, t'ha quedat un joc de paraules supermaco, preciós, aquesta vegada. I, a més, tenim notícies a última hora que ens sumen teatre de cara a la nova temporada del 2013, del Principal. Sí, exacte, la nova temporada del CAET presentada amb les propostes que hi haurà fins al juny de l'any que ve, des del gener fins al juny. Recordem que la temporada s'acaba amb el Cyrano a mitjans de gener. I llavors comença la nova temporada, que va fins al juny, i bueno, ens han presentat les propostes, ni de millors ni de pitjors, però en tot cas, contents, estem contents. Ha estat aquest matí a les 11, no? Crec, sí, cap a les 11 al Teatre Principal, sí, exacte. Molt bé, sí. És la Amanda Iana, pobra, que ha vingut aquí corrent. Jo corrents. Doncs va, comencem amb les propostes. Jo tinc diverses propostes perquè en Nadal són coses noves, és a dir, estrenes, o són coses que s'estan reestrenant o que estan venint per aquestes èpoques nadalenques, precisament per les dates que són. Doncs la primera de totes és Natale in Casa Copiello. Natale in Casa Copiello és una producció de la Perla 29 que es va fer a la Biblioteca Nacional ja fa 2 anys, el 2010, però va tenir molt d'èxit, molt bona acollida, i va anar rodant per molts teatres municipals. Ara torna a la Biblioteca Nacional, precisament per aquestes dates, i és la primera recomanació que jo vull fer perquè és molt adient per les dates que estem. És, recordem, una família napolitana que celebra el seu Nadal, i bé, hi passen tot de coses que no vull desvetllar. Bé, veiem aquí el Pep Cruz, que fa un papelón estupendo del patriarca de la família, que és un amant dels pessebres, que ens pensem que els pessebres només és una cosa de Catalunya, de per aquí a prop, i no és veritat. És veritat. A Natale Casa Copiello es veu que també aquesta tradició també existeix a algunes zones del sud d'Itàlia. Obsessió pel pessebre. Una obsessió absoluta pel pessebre, exacte. I algun d'ells, d'aquests actors, que han canviat. Aquest repartiment era magnífic i realment estava molt ben dirigit, i esperem, doncs, que la qualitat d'aquest espectacle que es reestrena no hagi mermat per aquesta causa. Vale? O sigui que jo, és la primera recomanació que fem a la Biblioteca Nacional de Catalunya fins al 27. Perla 29. Perla 29, sí. S'ha consolidat totalment com la millor companyia de teatre. Són pràcticament els millors de Catalunya ara mateix, senyor. Sí. El 27 de gener s'acaba, vale? O sigui que hi ha molts dies i jo ho recomano, doncs, amb moltes ganes. Musicals. Ara parlem de la part de musicals, perquè ara el Nadal toca veure musicals. El primer de tots és una estrena del nostre estimat Círcul Maldà, que ja es va estrenar la setmana passada i que porta a terme Els Pirates. El Círcul Maldà, i es diu Sing Song Swing. Pretén ser un homenatge a la història del teatre musical i parla precisament d'una companyia sense mitjans, sense diners, que munta un espectacle musical. La veritat és que jo el fragment que vaig veure està francament bé, ben dirigit, actuen bé, canten bé, molt bé, sobretot actuen i canten bé alhora, no és com aquests grans musicals dels quals no vull parlar ara mateix, en què els actors són actors nefastos però que canten bé o que tenen una cara maca. I a més se la juguen perquè en aquest cas tenen el públic a la vora i els agrada treballar així. Círcul Maldà, 40 localitats, la veritat és que més a prop impossible, els veus la gola quan canten, sí, és veritat. I bé, és una recomanació que faig molt especialment des d'aquí perquè ja parlarem més extensament el gener o l'any que ve, però el Círcul Maldà ho té francament malament per continuar a partir del juny de l'any que ve. O sigui que jo de debò que faig una recomanació molt especial, estan omplint i estan supercontents, però tot i això s'hi ha d'anar. I aquest està el Círcul Maldà fins al 6 de gener, fins al Dia de Reis. Vale? Dret d'estar els dolços i les confitures. I tu també podràs tastar. Els Pirates Teatre són amics del programa, eh? També. Oh, doncs llavors... Han més, actuat aquí tot. Més ferventment ho vull dir, que s'hi ha d'anar a veure, i a més val la pena només per anar al Círcul Maldà i tenir aquesta proximitat que tu has comentat amb ells, ja val la pena. Són uns cracs. Llavors, ara plantejarem també una estrena que encara no tenim imatges a escenaris, perquè avui justament hi ha el Passia Gràfic, s'estrena aquesta setmana, que és Over the Moon, i que es postula com el musical de la temporada. És un musical del Teatre Almeria, que recordem que des que va obrir amb el Víctor Álvaro al capdavant, doncs està apostant moltíssim pel musical de petit format, però de gran qualitat. I a l'Over the Moon hi ha algun triomfito, per qui li agradi el tema dels triomfitos. Es va poder veure un petit tast en els Premis Butaca. Exacte, els Premis Butaca. Hi ha el Víctor, crec. Hi ha el Víctor i la Gadel, no? I l'Helena Gadel, exacte, sí. I a l'Ivan Lavanda. A l'Ivan Lavanda, que últimament el trobem a tot arreu, i està treballant com una bèstia, aquest noi, molt. Doncs bé, no tenim imatges, però també és una recomanació que faig, estarà al Teatre Almeria, de moment, sense data de comiat, en funció de com omplir el teatre. Molt bé.
recomanació un altre musical, vale. I ara recomanaré un molt especial per mi, que m'agrada molt, que jo tornaré a anar a veure tot i que ja l'he vist, que és Ojos... Repeteixes espectacle, això, que la Manda repeteixi ha de ser molt bo. No ho faig mai, però és Ojos Verdes. Ojos Verdes és la memòria, és un homenatge a Miguel de Molina, aquest gran artista, creador de grans coples molt conegudes com Ojos Verdes, que no va ser gens reconegut en el seu moment. Per què? Perquè era gay i, a més, era antifranquista. Vull dir que ho tenia tot el cúmul de coses al seu voltant com perquè no fos prou reconegut, però realment un gran artista i un grandiós espectacle de petit format que val molt la pena anar a veure. I ara aquesta... Quan fa que... Ui, és del 2000, almenys 4 anys jo crec que es va fer a l'antic Espai Brossa i ara es fa el nou Espai Brossa. S'ha recuperat a la Seca. A la Seca, vale? Gran Marc Vilavella, que va ser qui va decidir voluntàriament recuperar la figura d'aquest senyor i va ser l'autor, el director i el protagonista. Suegra y cuñado, y el niño, y uno de cría, que si la feria, que si la gripe, que si tu madre, y la mía, que no, que no. Son muchas complicaciones, soltero para toda la vida. Gran espectacle de petit format, i sí que... Recordo que desprenia un gran dinamisme i canvis del dramatisme, la comèdia... Hi havia una mica de tot, sobretot drama, és un espectacle molt ben construït i bé, que ell, el propi Marc Vilavella deia, jo és que estic molt sorprès perquè hi ha gent que ve i que es pensava que això era doncs, de fatxes, no? Perquè clar, un senyor que feia coples... No, i al contrari, o sigui, és realment un espectacle molt ben construït que a més parla d'un cas real, no? Pretén ser una biografia una miqueta adulterada, no? Evidentment, del Miguel de Molina, però que, bueno, jo ho recomano molt especialment. Jo també. Vale, ara parlem d'infantils. Aquest any s'ha notat la retallada de pressupostos. Familiars. Aquest any s'ha notat la retallada de pressupostos precisament perquè, tot i que cada Nadal hi ha moltes coses, aquest any sembla que hi ha una miqueta menys d'espectacles per aquest públic familiar. Vaja. La primera recomanació és Viatge a la Lluna, que estarà al Teatre Nacional de Catalunya fins també al Dia de Reis. És un espectacle preciós, que jo sí he tingut l'oportunitat de veure, situat en una geladeria molt, molt americana, també protagonitzada per arribar a la banda. T'has com il·luminat ara de cop, perdona que et digui, t'has com il·luminat. Ha vingut la llum, lògic. Allò... Hi ha gent fosca i hi ha gent il·luminada. Sí. Jo sóc una persona il·luminada. No, he vist la luz. Digues, perdona. Això, tenim a l'Ivan Lavanda també i a la Xènia Guinovart. Ha estat dirigit pel Pau Miró i la música és del... Ai. És que ara t'he despistat jo. M'has despistat molt. És que després m'ho fa pagar això. Clar, sempre em talles... Clar, jo vull dir moltes coses, tu no em deixes en talles. Veiem imatges de musical que les tenim i ja ens sortirà. Hospitals ni esglésies. Edificis, ni cues, mercats, ni botigues, ni farmàcies, ni ponts, ni transports, només somnis ben glaçats de sirena, de nata i maduixa. Bé, doncs, Viatge a la Lluna, al Teatre Nacional de Catalunya, amb Ivan Lavanda també. Ivan Lavanda també, i música d'Albert Guinovart, que abans no he pogut dir-ho perquè se m'ha anat al cap. És preciós, conjuga animació, música en directe amb uns músics excel·lents, cançons, teatre, la veritat és que és molt recomanable. Jo crec que per nens a partir de certa edat, no per nens massa petits, perquè si no costaria d'entrar-hi. Una edat, jo 8 o així, a partir dels 8, però no pels 4, ja ens entenem. Al Teatre Nacional fins al Dia de Reis. Molt bé. Segona recomanació que haig de fer, inevitablement, Hieronymo Stilton, que torna al Teatre Condal. Hi ha molta gent que m'ha preguntat, ai, què és la segona part? No! És el mateix Hieronymo Stilton, que ja vam poder veure aquí al Teatre Principal. El Regne de la Fantasia, no? Sí, el Regne de la Fantasia, exacte. És el mateix, el que passa com que molta gent es va quedar sense veure en aquella ocasió, doncs ara hi torna al Teatre Condal. Què més vols dir que diuen del Jerónimo? Manu Guix ha sigut el director musical i el nostre inestimable Àngel Llàcer, que ha sigut qui ha dirigit. Ja està. Enric
Enric Cambrai, exacte, exacte, interpretant el personatge, que no sabria dir-te el nom, perquè té un nom estranyíssim. No, és un nom dificilíssim, però és un personatge, és un personatge molt divertit. Sí, sí, sí. Igual que també el que interpreta el Jerónimo Stilton, que és el Jerónimo Stilton, és ell mateix, perquè no es pot dir que... No, clar, clar. Estan exaurint entrades, eh? Sí, o sigui, que ja podem afanyar-nos. Igualment està fins al 13 de gener, passat Reis. Vull dir que encara hi ha dies, eh? Què més? Molt bé, recomanacions extres que faig, doncs mira, per exemple, dos circs, el Circ Reluí i el Grimeges del Tortell Poltrona. Home, Circ... Perdó. Sabia que això no podia dir-ho a la lleugera. Circ Reluí. No, però no vull dir res perquè no tinc imatges, eh? No. Encara no tinc imatges de res. El Circ Reluí torna a estar, com ja és tradició, cada Nadal, a la carpa del circ, del Circ Reluí, fins al 30 de gener. Un circ preciós dels antics, que val molt la pena, el Port Vell, exacte, que val la pena anar a veure. Qui no hagi anat mai al Circ Reluí, realment és molt recomanable. Llavors, gairebé tan recomanable com el Circ Reluí, o més... Podem parlar del Tortell Poltrona, que estarà al Lliure de Gràcia fins al 30 de desembre només. Oriol, t'has d'afanyar. Sí. T'has d'afanyar. No, i l'heu d'anar a veure. No, jo ja l'he vist, eh? Ah, tu ja l'he vist? Sí, vaig anar a veure a Reus. A Reus, fins a Reus van a veure, l'imagina't. És gairebé de tan lluny com a París. Sí. Em van convidar. Sí, ah, bueno. No, està molt bé, eh? Sí. Està molt bé, sí. Bé, doncs... Tortell Sol. Són dos circs que també són espectacles fantàstics, familiars, perquè Nadal... No és circ, el Grimeges? No, què és? Doncs explica'ns, que tu tens més informació que jo. És una obra que explica, bé, la mort. Ah, no és circ, doncs? No, representa que el criden a morir-se. Ah. I ja està aquí. I aquesta aquí podo leer. Bueno, no, és que no es pot dir res més. En tot cas, doncs, llavors no és per públic familiar, eh? No. És per a adults. No. Vale. Bueno, sí, podria ser per 8, 9... 8, 9, bé. Sí, sí. Bé, també és familiar, escolta. T'has tornat il·luminat. Déu meu. Molt bé. Bé, llavors ja anem recomanacions molt ràpides d'espectacles que ja hem pogut veure, però que continuen com, per exemple, bueno, Incendis, s'ha de lamentar, perquè Incendis torna a estar al Teatre Romea, degut a que l'any passat va esgotar totes les localitats, doncs van decidir tornar-lo a portar, perquè realment molta gent es va quedar sense poder-lo veure. També va estar aquí Terrassa, va estar fent algun bolo per alguna ciutat, però clar, donada la infraestructura que necessitava d'escenari, no es podia fer qualsevol lloc. Però bé, és una recomanació molt especial per qui encara no hagi vist l'Incendis. Per favor. Més coses, Campanades de Boda. Campanades de Boda estan anunciant ja que seran els últims dies pràcticament, eh? I estarà el Tívoli, no sabem fins quan. Que porten des del mes de març a l'any passat. Porten molts dies. O d'aquest any, perdó. Porten molts dies, és un espectacle divertidíssim, Campanades de Boda, pur estil La Cubana, que val molt la pena anar a veure. És l'últim de La Cubana. Sí, això diuen que es retiren. Jo recomano també molt especialment, sobretot que abans que s'acabi, doncs que tothom ho vagi a veure, per favor. Aventura, el Teatre Lliure, l'Esté de Teatre, eh? També estarà fins al 30 de desembre. Que podem avançar que estaran a Terrassa. Sí, serà un dels espectacles que ve aquesta temporada que ve. Però bé, si algú li ve de gust anar a veure el Lliure... o Lliure, repetir principal, mai se sap. És un espectacle molt ben construït de l'Alfredo Sanzol, en l'estil de la Delicades, però aquesta vegada, en comptes de ser petites històries, és una única història. Bé, divertida, que et fa somriure i que et fa reflexionar sobre la crisi actual i, sobretot, el que passa amb les persones quan pensem tant en la crisi. No cal pensar tant. No cal. I jo vull fer una última recomanació molt especial. Va. Oriol. Vinga. Tothom ha d'anar a veure... Què ha d'anar a veure tothom? Els Pa... Home, els Pastorets. Els Pastorets, aquí a Terrassa. O això sí que és tradició a Terrassa. Bueno, en tenim diversos aquí a Terrassa. Sí, tenim diversos. Jo recomano qualsevol d'ells. Clar que sí. No tinc cap mena de distinció. Pastorets al principal. Però recordem que n'hi ha alguns que té algun star system una mica més especial. Per favor, el Quiquequera, l'Oriol Carreras. Sí. Home, és que ho fem amb molta... I jo recomano que els nens vagin a veure, que els nens s'ho passen molt bé. No entenc per què, perquè és llarg com un dia sense pa. Però els nens, la veritat és que s'ho passen molt i molt bé. No, home, molt bé. Escolta, tu, moltíssimes gràcies. A tu. Si pogués, Amanda... Què? Ui. Si pogués, arreglaria... Mira, aquest lot de gallina blanca. Ai, sí, m'aniria molt. Per què no? No, perquè l'estem sortejant pel Facebook. A mi aniria molt bé, el caldo per aquest mal. Doncs mira, entra al Facebook, i si entres al Facebook i ens dius un dels productes de gallina blanca, t'enduràs aquest lot, sencer. Sencer. Però clar, hem de fer un sorteig. Tenim molta gent ja que ha deixat els seus productes en allà, que si el caldo de pollo, que si el sopa instant... Risotto a la parmesana, és bo, eh? Risotto. Les pastilles d'ave crem, sí. Qualsevol cosa. Poseu el vostre producte i ja està, entrareu en el sorteig d'aquest lot de gallina blanca. Amanda, moltíssimes gràcies. A tu. Anem a publicitat, que ara l'he de morrejar, vull dir que no es vegi. Vull dir que anem... Que talleu, que m'esteu ficant en un problema. Fins ara. Espera't. Talla.